Els diables s'han escapat pels carrers de Castelló d'Empúries. Aprofitant la foscor de la nit, s'han concentrat davant la basílica i han fet un recorregut pels carrers estrets del nucli antic. Els senyors del foc han escampat material pirotècnic tan vistós com sorollós, seguits per un bon nombre de persones. Alguns des de la distància i d'altres plenament integrats, s'han recreat amb les espurnes i les flames.